necessites trobar un llenguatge per crear. I llavors, un cop has trobat el llenguatge, llavors qualsevol, no? Però primer s'ha de trobar el llenguatge. I trobar el llenguatge crec que és el més difícil, no? Perquè l'esperit creatiu potser hi és en moltes persones, no? I les ganes i això. Però treballar amb un llenguatge és el més... el que veig en tots els arts, suposo, no? A part del que fan els altres, de les tècniques, de tot, per poder aconseguir això, no? A veu. I això crec que és el més difícil. A partir d'aquí jo crec que llavors ja pots anar creant, no? I pots tirar més a la piscina, ja, no? Jo proposo una partitura que de fet no és una partitura sinó és un guió. Tampoc els deixo ben tancats, no? Vull dir, allò escrit tot i l'estructura i tal, no? Vull dir, bueno, a l'hora d'assajar-lo doncs ho mirem, ho provem, ells aporten les seves coses, jo aporto el meu, no? I bueno, i a vegades els canviem, a vegades no els canviem, a vegades canviem el compàs. Volem adaptar, a veure si pot ser. O sigui, penso en que m'agradi a mi que sigui una cosa conseqüent amb la meva manera. O sigui, mai faré una cosa perquè agradi més amb una o amb una altra, no? Jo crec que en aquest sentit pot ser bo o dolent, però soc molt conseqüent amb mi mateix. O sigui, el que faig és exactament el que a mi m'agrada, no? Ara, llavors ja penso directament en Antoni i en César, vull dir. Ara actualment vull dir tot el que faig. Penso amb ells dos, amb el trio, amb el so del trio i com pot... I amb intenció de gravar-ho i amb intenció de sortir un disc amb aquesta música, no? Home, jo crec que és un al·licient molt interessant, no? Primer ho feies més a cegues, no? Perquè abans de tenir el trio i abans de tot el que ens ha anat passant amb el trio, d'alguna manera ho feies i sabies el que passaria, no? Ara ja saps que, bueno, hi ha un treball fet i que es mourà, no?